Dídac Escolà és el candidat de Democràcia Municipal. És funcionari del Departament de Justícia al Centre Penitenciari dels Lledoners des de l'any 2009 i viu al barri del Passeig i Rodalies de Manresa. Escolà ens explicarà quin camí han recorregut per presentar-se a les municipals. Es en las actitudes que sean xenòfobes. Nosaltres ens vam intentar constituir com a agrupació d'electors, donat que Podemos no va decidir en un determinat moment, amb votació amb la gent, amb els afiliats, que no es presentarien als comicis municipals. I com a agrupació d'electors ens demanaven que recollíssim 1.500 signatures. Hi havia una figura potestativa, a discreció del secretari de l'Ajuntament, que podia demanar, juntament amb les 1.500 signatures, les 1.500 fotocòpies del DNI de les persones que signaven. Nosaltres ho enteníem com un agravi comparatiu, perquè quan tu presentes una iniciativa legislativa popular o presentes un partit al Parlament no et fan falta aquestes fotocòpies del DNI. Enteníem que entrava en conflicte el decret de la llei electoral amb la llei orgànica de protecció de dades, l'acumulació de DNIs com a conflicte entre el recollir les fotocòpies dels DNIs i el fet d'atesorar-les. Per aquest motiu no es van recollir, sapien que ens arriscàvem i finalment el secretari general de l'Ajuntament va decidir que no ens validava les signatures. Per aquest motiu vam intentar constituir-nos com a partit i ens va arribar l'oferiment dels Pirates de Catalunya, que havien creat una marca per ajudar a les agrupacions d'electors com nosaltres que es trobaven amb aquestes dificultats per constituir-se. He de dir que vam aconseguir les 1.500 signatures, ens va costar molt, n'estem molt contents, ningú a la història de Manresa ho havia aconseguit, però finalment ens han vist obligats a perdre la marca que havíem desenvolupat fins llavors i agafar-nos a la part de democràcia municipal, que és amb el nom que concurrim a les eleccions. El nostre programa electoral està basat en la il·lusió, en la transparència i en la participació i va orientat sobretot a rescatar les persones. És un programa electoral molt social, no contempla ni obres faraòniques ni incentius a les empreses, el que incentiva és a les persones i vol rescatar-les. Soterrament del conflicte social. Aquesta és la nostra valoració, s'ha dedicat a ficar petits pegats on hi havia conflicte, on hi havia perill de que la població de Manresa pogués agafar una mica de força per la indignació i la seva gestió s'ha basat principalment en això. Des de C55 el que ens agradaria i el que proposem és impulsar un referèndum a nivell de totes les comarques afectades per la carretera C55, des de Solsona fins a Abrera, en les quals es pogués mobilitzar a la població i el resultat pogués provocar un efecte força sobre el govern de la Generalitat, que és el que realment a l'hora de veritat ha de fer la força per alliberar la C16 com a previ pas a poder desdoblar la C55 per evitar la mortalitat que és aberrant. Lògicament, el problema de transport de Manresa és integral. Tenim una molt mala connexió amb Barcelona, s'ha millorat la connexió amb Lleida, s'ha millorat la connexió amb Girona, però el problema és que, essent la Catalunya central, no tenim una centralitat de comunicacions. Es tarda el mateix anar amb tren a Barcelona que fa 60-75 anys i se desaprofita la capacitat de portar mercaderies directament fins al port de Barcelona. Per això impulsem l'ample de via europeu amb el transport de mercaderies, una millora substancial amb el transport ferroviari de passatgers, juntament amb les accions de vies d'automòbils i camions que facin falta. Es veu que sí, es veu que els altres consideren que o bé no estan prou ben pagats o ja estan bé. Nosaltres creiem que la política és una vocació de servei i creiem que un sou de 1.900, en el nostre cas 1.900 i alguna cosa, no recordo que seria 3 cops el salari mínim interprofessional, és més que suficient per fer una feina, per complexa que sigui, però que no ha de ser una sola persona, sinó que és tot un equip recolzat amb la participació ciutadana de tota una ciutat. És un grup fantàstic,
no sé, podria passar llista, Àlex Izquierdo, el número 2, està acabant la carrera de graduat social, porta molts anys vinculat a un sindicalisme de lluita, és una persona que ha viscut carrer, és de la Font de tota la vida, ha jugat a waterpolo, és conegut, vull dir, té carisma. Carlos és una persona que treballa un munt d'hores, és una màquina. És la persona que va defensar el nostre projecte al debat d'urbanisme. Tot i no haver estudiat, és tot pel simple plaer que li encanta tot el tema ferroviari i el tema d'infraestructures. L'Àngels també treballa un porrot d'hores. A més, treballa a Castelldefels, va i torna amb transport públic, o sigui que pateix les conseqüències. És la persona que ens porta la Comissió de Feminismes. La número 5, la Eva, és una mare soltera, 39 anys, amb 3 fills, lluitadora com la que més. El Ton és història viva de Manresa, ha estat als inicis del PSC, és potser l'única persona que amb vinculacions polítiques anteriors. És la nostra enciclopèdia. I seguim. Destacar és impossible. Sí, hi ha gent a l'atur, hi ha gent treballadora, hi ha joves amb precarietat laboral, hi ha gent que no ha pogut entrar a la llista perquè no sabien quin seria el seu futur vital i finalment presentem una llista que em fa sentir molt, molt orgullós. Segurament ens trobaran als barris sempre, independentment d'actes, estarem fent carrer com hem fet fins ara, com hem fet les assemblees itinerants, com hem fet la recollida de signatures. El carrer és el nostre lloc, segurament farem un acte final de campanya, potser n'hi farem més, ara mateix no els podem concretar, pero sobre todo on ens trobaran sempre és al carrer. Os decía que no somos nosotros 4 solo. Somos Toni, que hoy está haciendo de moderador.